Hola de nou a tothom. Ens n'anem a Pics d'Europa, al Massís Central. Aquest passat estiu, Julio i el que us parla, l'Albert, van passar 5 dies fent rutes alternatives pels Pics d'Europa. Una experiència que des d'aquest canal recomanem a tots i totes. El primer dia, el dia 0, vam arribar a Arenas de Cabrales per la tarda, un dia una mica ennuvolat, i van aprofitar per fer una petita passejada i ja directament cap a l'hotel a sopar i a descansar per el primer dia d'excursió. Bueno, Julio, bon dia. Avui què tenim? Bueno, doncs espera que t'ho dic, perquè anem a Juan Robre, se diu, no? Juan Robre, sí, oi? Hem sortit d'Arenas de Cabrales al voltant de les 7:30 del matí i ja aviat comencem un camí una mica empinat, el camí que li diuen de les Borones. És un camí empedrat, com podeu veure, que va pujant lleugerament. Hem partit d'Arenas de Cabrales a 135 metres d'altitud i arribarem fins al Pico Forcau del Cuerno o Cabeza Robre, que es troba a una altitud de 974 metres. Com podeu veure a les imatges, tal com anem guanyant altitud, darrere queda el poble d'Arenas de Cabrales, passem algunes cabanyes mig derruïdes. També esmentar que la temperatura aquell dia va ser molt bona, no feia gaire fred però tampoc gaire calor, o sigui que una temperatura estupenda, i al centre de la imatge ja es vislumbra el Pico del Forcau. Bon arbre aquest, sí. Has vist quin tronc que té? Este debe ser bastant añejo, aquest arbre. Bueno, quines primeres sensacions de caminar pels Picos d'Europa, Julio? Molt bé, una temperatura molt agradable. Pugem molt, perquè tots els temps pugem, però molt agradable i bé, perfecte, vamos. Sí, molt bé, nano. Molt guapo, hi ha vistes bones, imagino que quan siguem allà dalt... Encara més impressionant, oi? Ja seran impressionants. Tenim aquí un castanyer, primer castanyer que veiem del camí. Bueno, això promet. Allà queda Arenas de Cabrales, allà baix. Ja hem començat a pujar una mica. Haurem de fer una parada via per veure aigua. Claro, igual... Sí. Día 1, hora 2. Com podeu veure, durant la gran part de la pujada teníem sempre el poble d'Arenas de Cabrales a la nostra esquena. Pujant. Des d'allà, ja està Arenas de Cabrales. Nano, bon dia. Bon dia, nano. I bona pujada. Joder. Quin acord. Cap amunt.
Aquí estem. Mireu. Impressionant, senyor. Molt acollonant. Per arriba. Tío, que me den subida también, igual tú. Sí, ¿no? Bueno. Que suba, que suba. Venga. Luego lo bajaré, o sea que... Massís Central, Picos d'Europa, o també se li diuen al Massís Central el Massís de los Urrieles. Y aquí, por aquí, subiendo por aquí un Urriel. No, aprofita. Vinga. Aturada tècnica per veure una mica, la hidratació és molt important i cada vegada estem més amunt i això, però no s'acaba mai. Mare mia, venim d'allà baix, però encara queda molt maco. El sol volia obrir-se entre els mars de núvols que ens protegien d'un excés de calor. No en va, era l'1 d'agost, però de moment la pujada, tot i no donar cap respir, transcorria molt amena i oferim-nos a cada pas la bellesa de l'entorn oriental dels Pics d'Europa. A la nostra esquena la Vall de Cabrales i al nostre voltant panoràmiques cap a la serralada de la Cuera i els principals massissos dels Pics d'Europa. Respecte a la vegetació, a l'inici de la ruta ens hem trobat amb vestigis de bosc en quotes baixes. Poden aparèixer avellaners, roures, castanyers i freixes. Així com anàvem pujant, el paisatge ha canviat una mica i ja ens hem trobat més un paisatge típic de pastura de muntanya. Zones de falgueres, matolls formats per bruc i ginesta, que en aquesta part atlàntica es diu en castellà tojo, com en aquesta foto ara que podeu veure en aquest vídeo, a Julio caminant entre falgueres. Veieu el camí bastant pedregós i bé, el dia encara bastant cobert, com podem veure. Això sí, sempre al fons tenint el nostre objectiu del dia, que era arribar a Cabeza Robre. Ara us voldria parlar d'un tema que aquell estiu ens va preocupar una miqueta, i és que en aquella època s'havien donat diverses alarmes sobre una plaga de garrapates aquell estiu a la muntanya i per tant ens havien de protegir. Veus allà que veus alguns pobles que ja estan a una altra altura, més petits, perquè escolta, aquest arenas... Bajo. Abans d'arribar a Pics d'Europa, en Julio havia adquirit un spray contra mosquits i sobretot garrapates a la farmàcia. I bé, ens va sorprendre que dins de les especificacions del medicament, o de l'spray millor dit, doncs també era adient per la selva tropical. Bé, encara no n'hi ha selva tropical als Pics d'Europa, però bé, ens donava una idea de l'eficàcia del producte, oi? Això per part de Julio era un spray, sobretot de protecció per posar a la pell. Aquest sí que té bones vistes. Home, no es poden queixar, no? No es poden queixar pas. Jo, per la meva banda, vaig adquirir permetrina. És en forma d'esprai. Val a dir que és un producte que pot ser bastant perillós. Per tal, nosaltres el que havíem fet era, la nit anterior, vam posar permetrina
a tota la roba que farien servir per les diferents excursions. Sobretot, és un producte molt tòxic i cal aplicar-ho sempre amb mascarilles, guants i sobretot deixar airejar i a l'exterior, com en el nostre cas, al balcó. Ara que sortia el solet, doncs bueno, gravar una mica aquí el lloc on hem fet una mica parada i fonda. I mira que bé que ens hem portat que no em podia cervesa i ni res, Guarda, ben natural és impossible. Que es veuen els pics d'allà. Ostres, sí, noi. Ah, sí, ara sí que es veu una mica millor, sí. Guaita, que impressionant allò. Ja ho crec. I ara intentarem pujar aquí dalt, tu, que encara tindrem unes vistes allò... Des de dalt de Cabeza Robra ens trobàvem al sud, podíem veure Arenas de Cabrales, però les vistes més espectaculars, com podeu veure amb aquesta foto, estaven en direcció nord-nord-oest. D'allà on ens trobàvem podíem veure el Pic Urriello, 2.519 metres, però és que també a prop, cap a la dreta, del Naranjo de Bulnes es troba el Pico de Neverón de Urriello, de 2.547 metres. I una mica més a la dreta, el Pico d'Albo, amb 2.429 metres. Sí, el primer cim del dia, El Naranjo de Bulnes. La serra del Juan Robre. Juan Robre. Ya lo creo. Sí. Ha estat durillo, però bueno, paga molt la pena, Jolines. Que guai. Ja ho pots ben dir, ja. Quin llullo que fa esto aquí, nen. Yo me voy por aquí, sí. No me preocupo más. No, ya, pero bueno, no. Pero ver allá Arenas de Cabrales un poco. Escoltàveu el meu company d'aventures, en Julio, que us haig de dir que, bé, ell té una mica de vertigen i bé, és normal que sempre que em veu que m'apropo una mica als precipicis, doncs pateix, oi? Encara que jo li faig molt de cas, evidentment, i no m'apropo gaire. Però bé, ja som pràcticament 8 anys fent excursions plegats i sempre, doncs, bé, té vertigen, però Déu-n'hi-do lo valent que és també, oi? Sempre amb molt de cuidado, això sí, amb molta cura, oi? Igualment aquesta ruta ja us podem dir que no té cap mena de perill, és apta per tothom i també amb gent amb vertigen. La ruta està plena de llocs idíl·lics, com ara aquest bosquet que ens protegia d'un sol que començava a escalfar de valent. Estaven a punt d'entrar a una praderia anomenada La Prida, abans de començar un empinat descens de tornada al poble d'Arenas de Cabrales. Tan sols ens faltaven 5 quilòmetres, més o menys, per acabar l'etapa del dia. No es pot dir que no avisin, per on van? Deuen estar acostumades als humans. Però bueno, mantenir les distàncies, saps?
a distancia y las garrapatas abundan. Arribàvem al final de l'etapa a 1 quilòmetre del nostre hotel Arenas de Cabrales, on després d'una reconfortant dutxa, en Julio prepararia un trampó mallorquí per dinar. Et donem les gràcies per haver arribat fins aquí i no et perdis el segon capítol de les nostres rutes alternatives pels pics d'Europa. Fins aviat!